If you've met all your dead. Hola, avui vinc a recomanar-vos un llibre molt i molt bo, que es titula Permagel. Sí, sí, Permagel. Fixeu-vos com sona, Permagel. I vaig escollir el llibre pel títol, que fa referència a la part de la Terra que no desglaça mai i també a la membrana que revesteix l'heroïna d'aquell llibre. Aquí dins s'hi condensen moltes experiències de l'existència humana a partir de les reflexions d'una protagonista suïcida. Llegint aquell llibre, en alguns moments he notat que la meva membrana interior, que no exterior, rebentava. Fixar-se també en el llenguatge, que s'apropa molt al llenguatge poètic. Recordem que l'escriptora és poetessa. I no puc estar de compartir algun fragment d'aquest llibre en què veieu el llenguatge poètic. Fixeu-vos que hi ha un moment en el qual l'escriptora ens relata que en la seva infància la seva mare els feia beure uns gots de llet. Fixeu-vos com està narrat. Tants i tants litres de llet i jo tota blanca per dins, plena de tels de llet per dins, agafats a mi com llençols greixosos i mullats, enganxats a les meves parets, al revers de la meva pell. M'anul·laven els tancs de llet de la mama, em feien menys persona, menys nena encara. No dubteu i veniu a les biblioteques de Sabadell a emportar-vos Permagel, de l'Eva Baltasar. If you've met all your day.